Benvinguts un dia més a Contraportada. Fa unes setmanes la CUP va demanar fer una consulta per valorar les relacions entre Valldoreix i Sant Cugat. A més, va proposar la creació d'un grup de treball. Per explicar-nos amb més detall aquesta proposta, avui ens acompanya Guim Pros, portaveu de la CUP aquí a Sant Cugat. Hola, Guim, benvingut. Hola, molt bon dia, gràcies. Comencem parlant d'aquesta consulta, d'aquesta que vau proposar vosaltres en el ple municipal. Com ha de ser aquest debat? Ha de ser obert, ha de ser transparent amb totes les qüestions sobre la taula, posant exactament el que suposa a nivell econòmic, perquè bàsicament jo crec, a part de les qüestions històriques i de sentiments, jo crec que en el qüestió de Sant Cugat sobretot parlem de qüestions que tenen a veure amb l'economia. I es posa sobre la taula tot, hi ha un informe del tresorer de l'Ajuntament, des de Valldoreix segur que també tenen mil informes, i de fet nosaltres proposàvem això, posar-ho sobre la taula i fer una comissió de treball, bàsicament perquè la gent de Valldoreix decideixi i qui és qui ha de decidir el futur que volen per aquesta MD. Dius que el debat ha de ser llarg perquè els veïns de Valldoreix tenen que estar ben informats, no? Sí, d'entrada són els que han de, bueno, són els que han de prendre la decisió, per tant han d'estar ben informats i són els que ho han de tirar endavant, ells són els que han de plantejar la qüestió i nosaltres per això ho vam entrar, i per això la vam retirar també, perquè vam creure que era bo arribar a un consens en el qual això es portés a primer a Valldoreix i d'allà es decidís en quins termes s'havia de fer la consulta. Vosaltres ho vau presentar en el ple municipal, exacte. Però quines van ser les reaccions dels altres grups polítics aquí a Sant Cugat? Van ser bastant... El PSC va fer esmenes que anaven en la línia bastant de la moció, però plantejaven això, que bàsicament plantejaven que el debat primer es fes a Valldoreix i Convergència i Unió més o menys va venir del mateix, i Iniciativa... jo crec que també més Iniciativa té una realitat bastant arrelada a Valldoreix i més o menys totes van ser bastant en aquest sentit. El Partit Popular no recordo exactament si es va pronunciar molt sobre la qüestió, però jo diria que també anava una mica en la mateixa línia. Anem a canviar de tema perquè vosaltres heu demanat més transparència mitjançant la web municipal. Què demaneu? El que demanem és intentar que la llunyania aquesta que hi ha entre persones escollides políticament o que han estat designades per representar la ciutadania i els ciutadans minvi al màxim. I una de les maneres que creiem de fer-ho, és cert que des de l'Ajuntament s'han portat a terme iniciatives, i es va fer un document per la transparència que poc o molt s'està portant a terme, però també és cert que es podrien fer moltes més coses. Una de les coses que plantegem és que tot allò que són càrrecs de confiança, directors d'àmbit, persones escollides, a dir, per dir-ho clarament, publiquin, i càrrecs electes, regidors, regidores... publiquin el seu patrimoni i que sigui transparent, estigui penjat a la web. Això es fa a molts països del món, vull dir, no, tampoc és cap cosa de l'altre món. I una mica es podrà veure exactament, suposo que entre altres coses servirà per veure com estaves quan vas entrar i teòricament com estàs quan surts, i no té massa més. Dieu que la transparència és necessària perquè la ciutadania recuperi la confiança en els polítics, però la meva pregunta, Guim, és com pot ser, és a dir, en les últimes enquestes d'intenció de vot continuava sortint el Partit Popular com a guanyador a nivell nacional, però té molts casos de corrupció, el Partit Popular Valencià té més de 100 imputats per corrupció, però sembla ser que la gent continuarà votant al Partit Popular. Llavors, com s'explica això? No ho sé, el bonic que em surti és que no ho sé, però també és cert que si mires les enquestes hi ha una tendència que baixin, i baixin bastant. Però sí, jo crec que tenen un vot en general, tenen un percentatge de vot que és bastant fidel, i jo crec que es pot dir és un vot que es planteja molt poc les coses i que és un vot molt conservador, i aquest vot no es preocupa de mirar si què fan els polítics a nivell d'això, de corrupció, de si, no, l'únic que els interessa suposo és saber que Espanya en aquest cas no s'ha de trencar, i això és el que planteja el Partit Popular, i que l'avortament no es pot portar a terme, etc. Jo crec que
pel cantó de les polítiques així conservadores és per on el PP conserva aquest número de vots i pel qual no el perdrà. El vot del PP més, diguéssim, més liberal, pues, segurament se n'anirà cap a Ciutadans o cap a la Rosa Díez, no ho sé, ja ho veurem. Perquè tot això del debat independentista català és una... li serveix al PP, no? És una bona cortina de fum. Li serveix per amagar el que està passant amb el seu partit, és evident. Jo crec que ho fa servir per això, li serveix per això i li serveix per dir que la crisi cada cop sembla que s'estigui acabant més quan indicadors europeus diuen tot el contrari, etc. Perquè el tema de corrupció ja portem anys, que se'ls parla molt, però va sortir una enquesta aquesta setmana que diu que Espanya és el segon país per la cua que preocupa més el tema de corrupció. Sembla ser que tampoc hi ha cap partit que estigui en els governs que faci res, no? És cert, perquè el partit que podria estar al govern, el govern espanyol, l'Estat, que és el PSOE, és evident que en lliçons de corrupció tampoc pot donar, perquè ha fet el que ha fet i en moltes comunitats autònomes de l'Estat fa el que fa. Per tant, és complicat el tema. Guim, tenim unes imatges que van passar fa unes setmanes de David Fernández, diputat de la CUP, aquí a Catalunya, en què, amb el Rodrigo Rato, amb la seva famosa sabata. Si et sembla, anem a recordar-les, anem a veure les imatges i després les comentem. Així que anem a veure a David Fernández contra Rodrigo Rato. Señor Rato, y poco simbólicas, ¿eh? ¿Sabe qué es esto? Lo que hacen en Irak con esto. Como símbolo de humillación y de desprecio al poder del poder. Lo digo para vincularlo, porque usted generó un paisaje devastado en un gobierno que fue la guerra de Irak, 150.000 inocentes muertos, y desde otras esferas participa de una guerra económica contra los pobres, generando también paisajes devastados en el Estado español. Y la pregunta es, ¿usted tiene miedo? ¿A quién, a usted? No. Un día perderlo todo como lo han perdido millones de familias. A la gente. A quan dia la gent se arte. Vostè té miedo? Recordo que se li ha acabat el temps. Les recordo, presidenta, i amb això acabo, que nos vemos en el infierno. Su infierno es nuestra esperanza, que es la calle. Y el 15M decía que el miedo cambia de mundo. Guim, acabem de veure aquesta famosa sabata. Què opines sobre la seva intervenció i també totes les reaccions que van sorgir? El primer que opino és que des de que la CUP ha entrat al Parlament, diguem que les comissions aquestes d'investigació, segurament no és l'opinió que dono perquè sóc membre de la CUP, però jo crec que objectivament es pot dir serveixen d'alguna cosa perquè fins ara les persones que hi van es passejaven per allà sense dir res i sortien d'allà, com diuen els espanyols, de rosites. Ara, com a mínim, hi ha algú que els hi diu les coses clares, els hi fa preguntes concretes i si no volen contestar, com a mínim els hi fan treure els colors. Jo crec que el tema de la sabata del David explicita això. La sabata no volia ser més que una metàfora del que ha fet tot aquest senyor amb milers de famílies que han hagut de marxar de casa seva desnonades i la sabata era una metàfora d'això. Jo crec que va quedar prou explícit. La reacció de la gent que no ho ha vist bé, jo crec que és gent que vol mantenir l'estatus quo i que en funció de, en nom de les bones formes, vol seguir fent que les coses segueixin sent igual, i és evident que no pot ser. Han estat exagerades les reaccions? Jo crec que sí, jo crec que han estat exagerades. De fet, gent que pensaves que no li donaria suport al David, ha donat suport al gest, perquè veuen que realment és una manera d'explicitar un fet que no es poden seguir produint. Tornem aquí a Sant Cugat, a la política municipal, perquè vosaltres heu mostrat el vostre rebuig per aquest centre direccional i l'oposició al macrocentre comercial, no? Sí, sí. De fet, hem demanat que es faci un ple extraordinari per abordar la qüestió. Entenem que és una bestiesa que es pugui portar a terme un centre comercial que seria dues vegades l'Illa Diagonal de Barcelona i que seria el centre comercial més gran de tota Europa, en un espai on hi ha centres comercials per tot arreu, on el petit comerç està com està i això ja seria la seva estocada definitiva, i a més en un espai on hi ha
una reserva ecològica important i entenem que, bueno, que no es pot portar a terme i farem el que sigui perquè no es porti a terme. Doncs Guim, moltíssimes gràcies per venir aquí a Contraportada explicant-vos totes les vostres propostes. Gràcies per venir. Molt bé, gràcies a tu. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies, un dia més.